33 vegades són les que Cardedeu s'ha convertit en l'aparador de la ramaderia, l'agricultura i el comerç local. És l'emblemàtica Fira de Sant Isidre. El 1983, el bestiar, les demostracions d'atracció animal, les exposicions de vehicles o la desfilada de models sorprenien molt al poble. Aquestes imatges, a més, corresponen a la primera edició que es feia després de 27 anys d'interrupció i de la reconstrucció democràtica. A dia d'avui s'ha convertit en l'acte més important de la vila de Cardedeu. Passen unes 30.000 persones aproximadament en aquests 4 dies, ens situen al mapa. No? Ens situen al mapa. Hi ha moltes fires on hi ha animals, però en el Vallès Oriental és l'única que té tants animals amb un entorn tan bonic, no? I això fa que cridi molta gent de fora. No sé, n'estem molt orgullosos, tothom hi participa, la gent doncs, de l'Ajuntament, però també doncs, els voluntaris, no? Que són els que formen la comissió de la Fira de Sant Isidre. Jo crec que és un esdeveniment en el que tothom sap que en algun moment o altre hi ha d'acabar passant. Des de fa 7 anys se li diu FICART i no seria el que és si a part del bestiar i les parades comercials no comptés amb una cartellera consolidada d'activitats i espectacles d'animació. Aquest n'és un exemple, el singular concurs mundial de menjadors de borregos. Són 45 minuts per menjar-ne tants com puguis. Hi ha altres clàssics també, la gincama de cotxes, la borricada, la mostra gastronòmica o l'exhibició d'agilitat canina. T'ha de fer una sèrie d'obstacles, com veieu, que cada jutge enumera amb un ordre determinat. ¿Vale? Cada competició té un ordre diferent, ¿vale? Mai són dos cops la mateixa pista. Llavors, del que es tracta és que el guia indiqui al gos el circuit que ha de fer. ¿Vale? És una manera de combinar el que és l'educació, perquè el gos ha de seguir unes directrius, ¿vale? I de fer un esport. És un esport perfecte per educar un gos. Bé, és entretingut. Això sempre m'ha agradat molt. Nosaltres tenim dos gossos que són adoptats els dos i sempre ens agrada molt venir a veure aquest tipus d'activitats perquè, bueno, són distretes també pels gossos, no? I la gent també, bueno, així aprenen també i passen una estona també els gossos distreta, diferent a sortir a donar una passejada normal. Són 200 expositors d'arreu de Catalunya. Alguns venen des de fa anys i altres s'estrenen. Qüestió de 6 o 7 anys, sí. 15 o 20, entre 15 o 20 anys, molts anys. Aquí és el primer, però ja portem molts anys respectant la natura. Ja ens fa il·lusió vindre i bueno, és molt conegut Cardedeu i és molt bonic. Doncs és una fira molt propera, ben organitzada, hi ha un contacte molt maco amb l'espectador i bueno, ja es poden ensenyar els productes, que és interessant. Bueno, és com apropar les persones al poble, doncs la passió que portem, no? I sobretot publicitat, guanyem bastant amb això, ara que arriba el casal d'estiu, també aprofitem, fem uns descomptes, és conèixer, fer arribar la gent del poble, el que fem. Que m'agraden molts els cavalls i la fira aquesta de Sant Isidre m'encanta i col·laborar en la festa, jo estic molt, molt content, molt satisfet de participar. En aquesta última edició, a més, s'ha introduït un espai per a l'agroecologia i la proximitat, amb la intenció de sensibilitzar sobre el consum d'aliments saludables i sostenibles. La fira és un aparador, no? La fira és una oportunitat per arribar potser a la gent que no està tan convençuda. El que ens agradaria és que la gent conegui el productor ecològic i ho vagi consumint, no? Doncs que vagin entrant en tot aquest món. El fet d'escollir aquestes activitats, doncs bàsicament és gent del poble, gent que s'ha implicat i que desinteressadament col·labora i fa veure el seu projecte en la gent de Cardedeu. I per això tenim un taller, per exemple, de fer l'or ecològic en un metre quadrat i també tenim un taller de xocolata perquè creiem que l'associació ISOM està fent una tasca social molt important i també relacionada amb la gastronomia. I com que fer un taller de xocolata sempre és molt llaminer, doncs també l'hem seleccionat. I tot i que la pluja està present cada any, no condiciona l'exitós resultat de participació. En aquest sentit, el poble de Cardedeu pot estar tranquil. Tindrà Fira de Sant Isidre per molts més anys.